El compromís de la Diputació per tal de garantir l'abastiment d'aigua potable als municipis de la nostra província és tal que anem a garantir també que tots els municipis que ens traslladen les seues peticions i que ens demostren la seva situació d'emergència en el municipi tindran una resposta per part de la Diputació. Anem a treballar perquè cap municipi, cap emergència de les que s'han contemplat durant l'any 2014 quede sense resposta. I és el compromís que Javier Moliner va agarrar a principi de legislatura i a principi de l'any en els pressupostos i per tant el complirem, inclús complementant, si és necessari, esa ordre que ara estem traient de forma trimestral i que està servint i és molt útil als municipis per donar resposta a aquests problemes d'emergència en l'aigua potable.